Hola, soc en Pep Aymeric, soc artista i també m'agrada dir fuster ebenista i combino una mica les dues feines. Per un costat, l'ofici de fuster em dona destresa amb les mans, amb la matèria, i la part artística doncs, em fa créixer personalment, per dir-ho d'alguna manera. Després estem aquí a la Canònica Vila Bertran, amb aquest espai tan fabulós, a dins d'aquesta peça que tinc aquí a darrere. El títol de l'exposició és Vessar l'ombra, que després explicaré una mica més el títol, i concretament en aquesta sala el títol d'aquesta peça que he fet, que acabo de fer, que ahir encara estava pintant, es diu Perfum i ombra. M'agrada molt aquesta combinació de perfum, de la flaire, que encara aquí en el vídeo no es pot sentir, fa una flaire de cera i de mel, que per mi és molt atractiu, i aquesta ombra, que no és la foscor, sinó que és una cosa que es posa davant de la llum. També l'altre dia vaig descobrir que en aquesta sala concretament que estem, al segle XII havia sigut un celler magatzem d'aliments i després també més endavant va ser una capella al segle XVI. I a mi això ho he sabut ara, que em lliga molt bé amb la idea que jo tinc de poder fer aquesta obra, que l'he concebut també pensant en l'espai aquest. Està inspirat en les abelles, les bresques i principalment les bresques i allà on dipositen les abelles la mel. I una mica el que he fet és reconstruir a escala 270, més gran, el que són les cel·les, allà on dipositen els ous, les larves, allà on hi ha l'aliment en certa manera. I jo he fet com una mena de simbiosi, he canviat les matèries i he posat cera a dins, barrejat amb carbó. Aquests dos materials els trobo molt especials. La cera és un material que és una segregació que fan les abelles per construir la seva casa, que també m'interessa, la idea de casa, i la idea del carbó, que és fusta, però no cremada, sinó cuita. M'interessa molt aquesta idea, que gairebé es converteix en un mineral. Té poder més a veure amb el mineral que no amb el vegetal, tot i que prové del vegetal, lògicament. Aquesta combinació, aquesta alquímia m'atreia molt i llavors he pintat sobre aquesta matèria que és totalment negra, com podeu veure, amb pigments naturals. El tema de la pintura sempre ha sigut una cosa que m'ha espantat molt, sempre m'ha fet molt de respecte poder-me expressar en la pintura. Amb la tela blanca sempre m'ha fet com molt de respecte. Jo vinc més de l'escultura, de la performance, del videoart i tot això, i moltes vegades ho planifiques abans, ho estudies, ho penses. En canvi, penso que la tela blanca és deixar-te anar una mica tu mateix, i això em fa com respecte, però aquí al final no he fet tela blanca, sinó que he fet tela negra, i m'he deixat anar. Per experimentar vaig estar treballant 2 setmanes molt intenses al Convent de les Arts d'Alcover. Vaig estar experimentant molt, tant amb la matèria com amb la forma, com amb el significat, com llegint, com escrivint, per desenvolupar tot aquest projecte, i m'ha donat molt de peu. I aquí també m'ha servit molt poder estar 15 dies tancat aquí a la Canònica per poder treballar una mica el que jo volia dir. El que deia abans, allà on s'hi diposita l'aliment, doncs això ho he convertit en negre, una mica reflexionant sobre tot aquest, podríem dir, emergència climàtica, emergència gairebé social amb tot el que està passant a Gaza, a Ucraïna, a l'Àfrica, no d'una manera, no sé si pessimista, no sé si és la paraula, una mica apocalíptica, m'agrada també aquest tema de l'apocalipsi, més que tot com una revelació, no com la fi del temps, sinó com una revelació. I una mica d'aquí el títol que deia abans, vessar aquesta revelació. I he creat aquest espai que una mica és com una mena de, podríem dir, a mi m'agrada molt dir eremita, però podria ser una capella, com la capella de Rothko, o no sé, l'espai de reflexió de Tàpies, una mica inspirat en tot això. I és un espai també principalment de silenci i reflexió. Crec que és molt important tant el silenci com la reflexió contemplant aquestes pintures. Que hi ha moltes capes de pintura, tot i que a primera vista queda com una cosa negra molt plana,
però hi ha com molta profunditat, almenys he intentat no sé si és la paraula sentiment, però sí de deixar-hi una mica una empremta. Hi ha molt de grafisme, hi ha molt de to, de color, de matèria, de refregats. Què més? He intentat també buscar en els orígens, a l'ancestre, a lo primitiu. Després també hem fet en Quim Paredes ha fet un treball que ha seguit tot el procés de construcció d'aquesta peça i hi ha un QR que es pot veure tot el procés de construcció, que és molt interessantíssim, crec. També hi ha la forma que he construït, és entre escultura, entre arquitectura, entre instal·lació, però a mi m'agrada molt dir que és un retaule pintat, que l'altre dia comptava i hi ha 45 metres quadrats de pintura, en certa manera, que envolta tot això. I la idea de retaule també m'atrau molt. Després també hi ha una altra sala que hem buscat peces que feien referència amb aquesta, i hi ha 3 peces, que una és la Pietat II, que és una pietat clàssica, com el Renaixement molts artistes l'han treballat, i una mica era la idea de pietat, el nom de pietat encara em commou, per dir-ho d'una manera, em fa reflexionar. No? I aquesta peça explica com tens pietat de tu mateix, com tu et poses davant del mirall i quina relació tens amb tu mateix, com t'enfrontes amb aquest teu altre jo que ets tu mateix. I una mica em vaig posar davant i com reacciones. No? I el vídeo aquest, que és una acció filmada, doncs és el testimoni. Després també hi ha una altra peça que es titula Macla, del 2014, que arquitectònicament lliga molt amb aquesta peça. El que vaig fer és construir un volum que forma una creu cúbica, que en aquella època m'interessava molt l'idea de creu, d'horitzontalitat i de verticalitat, i vaig intentar fer una creu cúbica amb formes hexàgones que es maclaven, que es formaven. Vaig fer com una mena de caixa on hi varen posar un eixam d'abelles a dins i durant 2 anys les abelles varen anar construint l'escultura. I en certa manera és una escultura que l'han fet les abelles, que l'ha fet la natura. Les abelles per mi també són molt simbòliques de llum, d'escalfor, de temperatura, no sé. I l'escultura aquesta l'han fet les abelles. I la forma que he construït aquí també és la forma aquesta de les cel·les de les abelles, o els angles, els angles i els angles són exactes, vull dir que és una biomímesi de la natura. No m'he inventat res jo amb aquesta estructura, sinó que és una biomímesi de les abelles. Després hi ha una altra peça, que es titula L'Anunciació de l'Apocalipsi, una mica del que parlàveu abans, que està inspirat, més que inspirat, és motivat, m'agrada dir, sobre el Beatus de Girona. Hi ha unes miniatures que són fantàstiques i, curiosament, les que m'agraden més són pintades per una tal Ende, que era una monja que en principi feia servir uns colors preciosos, i una mica d'això ve els 3 colors que hi ha en les pintures, que vaig començar a experimentar ja el 2017. Ja et dic, no m'he atrevit mai, vaig fer aquest intent i ara he acabat de fer aquest altre, que m'he sentit, la veritat, molt a gust, però que veig que la pintura té un valor molt, podríem dir, íntim. No? Després, en aquesta pintura de l'Anunciació de l'Apocalipsi, hi ha un corn que una mica simbolitza les 7 trompetes que toquen els 7 àngels que anuncien la fi dels temps. Una mica és un corn que l'he fet de fusta, no de metall, per al meu ofici. L'he fet en forma espiral perquè penso que la forma de la vida ve de l'hèlix, de l'espiral, i una mica aquest corn, aquest so que en surt d'aquest instrument, no és una cosa tràgica, sinó que és un punt com d'esperança, com d'anunciació d'aquest vessar l'ombra del títol que hem posat a la peça, no? Que és una cosa seriosa però que dona energia. I penso que ho deixem aquí. Gràcies.